I així van anar passant els meus dies, l'un darrere l'altre. I una setmana i una altra, i un mes i una altra. I anys, 5 anys, un dia darrere l'altre. Fins ahir. S'estava acabant el batre i no haguéreu trobat ni un home feiner ni una dona en vaga per cap casa. Fins i tot els vailets eren tots a les eres, jugant o fent tombarelles o parant el sac del gra o jugant entre les potes del bestiar de la batuda. Amb tot el poble no haguéreu aconseguit trobar ni mitja dotzena de vallets inútils com jo. Va sortir una glopada de fum. El foc es devia haver calat a la pallissa, la que feia de sostre de la corda de la vaca. Mare de Déu, la pallissa. Si feia 2 dies que hi havien entrat la palla nova, que cruixia com una esca, que cremaria totalment resseca com estava. De sobte vaig sentir com un rum-rum estrany, com si la casa l'estrevessin de tots costats, i llavors, tant tots vista com no vista, una flamarada va mirotejar 2 pams per sota la paret del pati i em vaig espantar.